Poesia i primavera van molt lligats i així ens ho mostren a Can Ballerià, a la seva festa del Hanami, que es va celebrar el passat diumenge 5 de maig. Aquesta 8a edició de la Festa dels Fruiters va tornar a omplir l'era, l'hort i el tiler de la Masia amb un recital a càrrec de Raimon Aguiló, Premi Maria Manent de Poesia 2023, Lali Ribera i Míriam Cano. Nosaltres vam pensar que a la primavera, en un moment en què els arbres estan florint i les plantes, era un bon moment per fer una trobada poètica, íntima. El que passa que la cosa ha anat creixent i ja no és tan íntima. I per això vam dir de fer aquesta festa, que enguany arriba a la 8a edició, pel parèntesi, lògicament, de la pandèmia, i que a nosaltres ens agrada molt especialment perquè realment veiem que és un moment en el qual el contacte entre la cultura literària, que és la nostra leitmotiv central d'actuació, i la terra, allò que som, és realment molt potent. El poeta Raimon Aguiló, que va guanyar el Premi Maria Manent amb Narcís emmirallat en la llacuna es fa la clenxa, va llegir alguns poemes d'aquesta obra i d'altres escrits al llarg de la seva trajectòria que l'ha portat a guanyar premis arreu del país. Estic no solament content, sinó que molt honrat perquè quan me van convidar, l'Adriana, el que vaig fer, jo desconeixia la festa, vaig començar a mirar de què anava la festa, qui havia participat a la festa, i clar, veig que hi ha una gran nòmina de poetes i que m'hagin comptat entre ells, doncs clar, molt orgullós i molt satisfet. Seguidament va intervenir l'escriptora sorienca Lali Ribera, que ha cultivat diversos gèneres, però especialment la poesia, i compta amb obres destacades com els poemaris Enyors i Tornes i Temps. La darrera lectura de poemes va ser a càrrec de Míriam Cano, escriptora, traductora i periodista, que va recitar poemes del seu llibre Vermell de Rússia i Encoratge, amb el que va guanyar el Premi Martí Dot. Un cop més, la festa del Hanami va omplir de primavera i poesia Can Ballerià, un espai acollidor i molt adient per a aquesta vetllada matinal.